com us vaig dir, vaig prometre un vídeo de, per resoldre dubtes de història de la llengua. A mi, bé, vos dono 4 puntualitzacions, aniria passant del treball, vos explico 4 coses i bé, el més important és que vull que recordeu una, que no feim examen, però que si no se fa aquest treball i se vol aprovar el contingut, vos haureu de presentar un examen teòric abans de final de trimestre, que si no feis ni examen ni treball, tindreu un 0 i compta exactament igual que un percentatge d'examen, perquè és una manera d'examinar-nos. Jo record que ve dir-me vegades, molt pesada, però que és un gran avantatge perquè no heu d'estudiar, simplement el treball és molt facilet, certament teòric sí que ja seria més feixuc, i crec que vos compensa. Teniu data fins dia 30 de gener. Si qualcú no el pot lliurar per motius, m'ha d'avisar amb antelació, per favor, recordeu molt això, que després tenim problemes en el tema de lliuraments. I aquí vos dono una mica les pautes. És simplement això. D'acord? Per tant, entrem en el vídeo, repassam una mica el treball i qualsevol dubte teniu un fòrum obert on podeu posar dubtes. Ja el teniu, vos enllaçaré a la web, està dins la pàgina, i aquest fòrum us pot servir perquè resolgueu dubtes entre vosaltres. I així els altres poden anar comentant el fil i tal. Així que res, espero que vos serveixi. I en aquest vídeo podeu deixar comentaris, el podeu deixar en el mateix YouTube, i així els vaig veient. Vos heu obert un fòrum i ja, bueno, vos ho explico una mica després. Bueno, vaig passant una mica el PDF. Bueno, això suposo que ja ho heu llegit, ja ho sabeu, vos permet aprovar l'examen, o sigui, sense fer examen, aprovau el contingut, perdó. Vos diu que realment vos basta tot el que hi ha de material, però si qualcú vol ampliar temari o li interessa el tema, ja ho sabeu, podeu cercar coses, no tenc cap problema ni un. En principi teniu tot el material disponible. Anem a veure. Primer de tot, pregunta recta. Què és per tu la història de la llengua catalana? Té importància estudiar-la? Quina funció té la memòria històrica per la supervivència d'una llengua com el català? És a dir, aquí imagineu que això és una pregunta d'un test argumentatiu. Funciona exactament igual. El que vull que feu és un test argumentatiu o simplement respondre les preguntes. És a dir, en el final el que us demana és, creus que és important estudiar la història d'una llengua per saber quines conseqüències té o com viu la realitat? Dit d'una altra manera i de forma personificada, és a dir, és important conèixer la història d'una persona per saber com és? Jo crec que sí, tots tenim un passat i, evidentment, ens condiciona com som. El català està condicionat. Creus que és a dir, teniu la mateixa opinió de tota la llengua si no haguéssiu estudiat com ha funcionat? Vos pot canviar la concepció, el fet de saber coses? És una pregunta de reflexió, d'acord? Seria una pregunta recta per entrar dins d'estemari. Aquesta és molt fàcil, podeu seguir. Aquí vos ho indica el mateix model de test argumentatiu, no hi ha problema, teniu express i de selectivitat. No hi ha problema amb això. I aquí vos diu, si qualcú no ha fet les infografies que s'havien de fer d'estem 1 i 2, els podeu incloure en el treball. I si ja els heu lliurat, jo també els inclouria, perquè així després per estudiar també ho tindreu. Se tracta de tenir un ordre i vos anirà fantàstic després per fer un repàs en els exàmens, per la pregunta que vos entri. Donat el fet que només un any han fet història de llengua una vegada, les dues preguntes que se van repetir l'any passat van ser aquestes dues. El català de la mitjana fins al segle XV. Aquesta la teniu en el primer tema, primer i segon tema, és tota la romanització, l'origen de la llengua catalana, és a dir, serien el tema 1 i 2 explicats. De totes maneres, si no vos basta els apunts i el vídeo, podeu cercar, perquè és un temari molt bàsic que, de fet, en principi heu fet a tercer i quart d'ESO, i fins i tot l'any passat alguns a primer de batxillerat, i podeu cercar. I la romània en la llengua de romàniques és pràcticament una pregunta molt similar, i és sobretot el tema de la romanització i la formació de les llengües. També ho teniu en els apunts, però també és molt cercable i ho trobareu tot d'una. D'acord? Per tant, aquí se tracta simplement de respondre les preguntes, model selectivitat. Jo no vos recoman que vos enrotlleu amb més d'una cara cada pregunta, perquè és el que vos ha de durar. Entre 3 quarts de pàgina, por ahí. La que vos duraria és l'activitat. Penseu que això, clar, en el cas que trieu història de la llengua per fer l'examen, podeu no fer-la, podeu triar per sociolingüística i tirar literatura. Però bé, és una pràctica. És a dir, torno enrere perquè vos dic, ara mateix practicant de moltes preguntes que ja coneixem. De tota manera, sabeu que hi ha pocs temes i aquests serien com els més importants.
a no ser que vos demanin els de segles de la decadència. Aquesta activitat igual és la que més m'interessa del treball, perquè hi ha una part de creació i una part d'informació. Aquí xerrant de segles que coneixem com a decadència, que n'hem xerrat a classe, en xerram en el vídeo del modernisme, també que venim d'un moment de decadència, sabeu que és una època en què se pateix un procés de substitució lingüística per una sèrie de raons històriques, però l'important és que abordeix una imatge de la revolta dels segadors, que també entren els temes. Però m'agradaria que tirassin un poc d'imaginació. És a dir, si sabeu que estem en un moment de decadència, com vos imagineu que s'arriba... Com... Imagineu que això és el final d'una pel·lícula i vos diuen explica una història prèvia. Com creus que han arribat aquests fins aquí? En realitat, pot ser per una qüestió lingüística. Aquí es tracta de tirar d'imaginació, escriure un conte, un minirrelat. Un conte pot ser tan bo, vol dir, d'un paràgraf com de quatre pàgines, però jo no mínim ni màxim en això, el que voltes pot sortir. Evidentment, posar-li un poc d'intenció i d'imaginació, però imagineu. Però jo m'imagino que aquesta batalla precedeix una història on s'està lluitant per drets lingüístics. O per un tema de... no sé, tireu d'imaginació, relacionar un poquet història de la llengua que coneixeu amb aquesta imatge i després fer un resum, un resumet del que va ser la revolta dels segadors. Ho teniu en els apunts i en el vídeo. D'acord? Per tant, aquí estaríem entre la creació i la teoria. Decadència versus renaixença. Havíem estat comentant els que ja han fet el modernisme... estem en la renaixença i vos diu imatge decadent, mite renaixent. És a dir, per què ho heu posat aquest títol? Perquè realment, si imatge de la decadència és una imatge que se dona en relació a el que passa, no? En la literatura catalana, no? Diuen, la decadència és el que pateixen els tres segles o una literatura mentida. Realment, és l'imatge que s'ha donat. Literatura n'hi ha, però som una cultura minoritzada enfront d'una Espanya, per exemple, que en aquell moment està vivint un segle d'or. Per tant, de qualque manera, sí que no se va donar importància, però sí que tenim coses, per tant, no hi ha tanta decadència. I la renaixença, quan veureu amb el modernisme, té part de mite, no? La renaixença és molt important, recupera molta part de la cultura catalana, però tampoc reneix totalment. Sí que tenim coses, existim durant aquests tres segles, per tant, m'ha parecut interessant posar-vos la frase la vida i la mort d'una cultura perquè, és a dir, aquí se tracta de triar una imatge que vos recordi una cosa decadent, que és una imatge de decadència, m'és igual si posar una foto, un dibuix, fins i tot vos diria que podríeu posar una paraula i explicar que és per vosaltres decadència i que és per vosaltres renaixença. Vosaltres ja ho feis en això, ho vam fer en supressió, ho hem fet amb el tema de la modernitat, és a dir, se tracta de ser subjectiu. Què és per voltar de cadència? Què és per voltar de renaixença? I posar-li dues imatges. Totalment lliure. Però aquí sí que ve la part científica, que és un article del Temps, que vos diu, adeu a l'estigma de la decadència. Fixeu-vos que l'article comença dient els estudiosos de la literatura consideren que els segles XVI, XVII i XVIII no conformen una època decadent, com s'ha dit fins ara, sinó molt activa quant a la producció en català. Dos volums col·lectius ho constaten. Quan xerran d'estigma, estan xerrant de qualque manera d'estereotips. Per tant, el que xerra l'article, en resum, i no m'avançaré més, és que realment injustament s'ha utilitzat un terme que no és del tot real. Bueno, se tracta de llegir l'article, reflexionar-ho i comentar l'expressió del fals mite de la renaixença. Per què se xerra de fals mite de la renaixença? I si creus que després de llegir l'article pensau que realment el terme de cadència està ben aplicat. Si pensau que sí, per favor. Vull que ho poseu. I per què t'he sentit seguir estudiant això? Això és el mateix que dir, com que tota la vida m'han dit que això és blanc, ha de ser blanc. És així. Per tant, és un exercici de reflexió després de llegir un article molt important. Fixeu-vos, m'agradaria destacar aquí que diu, quan diu Joan Centenac, el rebuig de la poesia barroca pròpia de la Renaixença respon a prevencions estètiques i morals. Quan en una carta arribau parla de la vergonyosa decadència de la catalana faula, no es queixa pas de la manca de conreu del culte català, sinó que la majoria de les manifestacions responien a una estètica caduca, dominada pel vaifogonisme humorístic més tronat. És a dir, que depèn de que no se produeixi o de lo que se produeixi. Bueno, ho deixo aquí, llegiu l'article tranquil·lament i si no teniu dubtes per respondre. I finalment, una altra pregunta que té molta relació amb la primera, que és dir, és molt parescuda. Després de fer el treball, després de fer tota la sessió lingüística,
La història condiciona el transcurs d'una llengua. Quina importància és la memòria històrica? Fixeu-vos que és molt semblant. És com si fes la pregunta principi i pregunta final. És un altre test argumentatiu. Perquè molt serveix això? Pues per aprendre a escriure reflexionant sobre una qüestió teòrica. I finalment, un dels dubtes que heu demanat eren les rutines de pensament, que m'heu dit que no havíeu fet, però bé. Les rutines de pensament. La rutina de pensament és una forma d'autoavaluació que funciona molt bé per fer, no?, una reflexió final de la nostra feina. I vos diu, trieu una paraula, una idea i una frase que vos hagin cridat l'atenció. És a dir, per exemple, primer tot ho triam, no? Dir paraula, pues jo la paraula posaria decadència, una idea, el fals mite de la Renaixença, una frase, per exemple, no sé, una frase de l'article, una frase de... una paraula que haurà creat l'atenció, per exemple, el tema de lo que se produeix, és a dir, lo que vulgueu. Ho heu triat dins del treball o en els apunts una cosa que haurà creat l'atenció o una frase vostra. Se tracta de fer això, de triar una paraula, una idea concreta i una frase de tot el treball. La triau. Això que farà? Farà que en el final destacou el que haurà creat l'atenció del treball i en el final, si ho feis fora mirar, també, de qualque manera, posareu en pràctica el que ho ha après. Perquè després els ho compartirem i xerrem una mica. Això bàsicament seria rutina de pensament. Si voleu, finalment, jo hauré deixat aquesta frase que m'apareix meravellosa, que és la paraula millor, la tens a l'ànima, que és d'en Joan Maragall, que és un dels poetes modernistes per excel·lència, que sí que veurem, la podeu comentar o no, no és obligatori. A mi m'encanta aquesta frase perquè realment en Maragall pensava que la poesia era una expressió de l'ànima, de lo que estàvem veient. I de qualque manera això m'hauria de pensar que la llengua és el mitjà d'expressió més important que tenim per... no? El llenguatge és el que realment ens fa treure el que tenim a dins. Per tant, l'ànima, les nostres paraules són el reflecte del que sentim, de la nostra ànima sempre que siguin sincers. Per tant, si vos fa ganes comentar aquesta frase, a mi m'apareixeria meravellós, si no, no passa res. I fins i tot la rutina de pensament, si no la sabeu fer, tampoc passa res, lo important és el contingut. I amb això que seria el treball de història de la llengua.